Jo soc la Jordina Arnau i soc periodista de formació, he estat molts anys treballant als mitjans de comunicació, també en l'àmbit de la comunicació estratègica, i actualment em defineixo com a catalitzadora de lideratges transformadors. La meva missió és acompanyar, empoderar, formar aquests lideratges que tenen la voluntat d'impactar positivament i transformar positivament aquest món per reduir desigualtats i avançar cap a la justícia social, i sempre treballo des d'una perspectiva justament molt social i feminista. Venim d'un lideratge heretat, que és un lideratge que respon al model de societat patriarcal en el que vivim, en el que assimilem líder aquell encara home, blanc, cap, jeràrquic, aquella imatge molt de cervell. Un lideratge molt transaccional, diria jo, molt capacitat, que vincula allò que hem estudiat amb allò que podem fer. En canvi, el lideratge transformador, aquell lideratge feminista, empoderador, posa les persones en el centre, defuig de la jerarquia per fomentar la xarxa, i amb això no parlem de qüestions naïf. Parlem d'un lideratge que el Fòrum Mundial Econòmic avala, que considera que serà el futur del lideratge a nivell internacional en un món en tendència de creixement de la intel·ligència artificial, i en què es basa? Es basa en un lideratge crític, curiós, creatiu, innovador, col·laboratiu, més adaptable, que posa les persones en el centre, que distribueix, que fomenta una mirada més col·lectiva. Al cap i a la fi, un lideratge en què cada persona és un subjecte actiu polític, en què té un paper, i no només reconeixem com a líders aquelles persones que tenen un càrrec que els designa com a tal, sinó que totes les persones lideren en el seu dia a dia i lideren també, per tant, en el seu espai laboral. I des d'aquests múltiples lideratges es construeixen organitzacions potents, amb capacitat d'impacte i de transformar. El mètode LeaderRack és un mètode que vaig creant al llarg de tots els anys de treballar en periodisme polític, periodisme social, en la part de comunicació estratègica, és a dir, no és una cosa que neixi del no-res, neix de l'experiència i de la formació al llarg dels anys. El que sí és cert és que quan vaig deixar la meva etapa com a periodista pròpiament i em van començar a contactar entitats, organitzacions amb aquesta voluntat de dir com redefinim lideratges, posant al centre la comunicació, generant estratègia, etc. Començo a pensar com ho puc organitzar i acabo definint com aquesta tríada, que és un mètode molt propi, o almenys jo me l'he creat així, en què hi ha d'una banda el lideratge, tenim d'altra banda la comunicació i tenim l'estratègia o com sostenim tot plegat. Per tant, a més a mi, el mètode LeaderRack va molt vinculat a la metàfora del joc. És a dir, jo considero que el lideratge és un joc en què hi ha estratègia, en què hi ha tàctica, on hi ha jugades, cartes de poder, on hi ha altres persones amb les que juguem, o sigui, és un joc en tots els sentits perquè hi ha diversió, hi ha plaer, però hi ha també sostén. Llavors, una mica el LeaderRack neix d'aquesta metàfora. La primera part del lideratge la treballem molt com el tauler de lideratge. Qui ets tu com a líder, des d'on estàs liderant, aquesta estructura de lideratge és teva, és heredada, què t'agrada, què no t'agrada, i això ho passem molt, des de la part aquesta de l'autoconeixement cap a la part col·lectiva, passem sempre d'aquest doble treball, on estàs tu per on estem nosaltres col·lectivament, què és el que volem transformar, i donar veu a les dues vessants, a la més interna i a la més col·lectiva sempre, garantint aquesta doble transformació. Després hi hauria la part de la comunicació, que per mi serien les cartes de poder, és a dir, com juguem. La comunicació, està clar, és poder, ho ha estat sempre, per tant, posar-la també al servei d'aquests lideratges que volen impactar d'una forma positiva, i aquí treballem la comunicació entesa en el sentit més ampli de la paraula, des del que és un discurs fins al que és una posada en escena, quin és el propòsit comunicatiu, canals, tot el que implica oratòria, entre d'altres. I finalment hi hauria la qüestió de, molt bé, lideratge i comunicació van de la mà, sempre dic que una comunicació sense lideratge és superficialitat, i que un lideratge sense comunicació és invisibilitat. Per tant, són com dos elements molt intrínsecs que els treballem d'aquesta forma molt simbiòtica. I després, en últim lloc, quedaria una tercera peça clau, que és com sostenim aquest lideratge i aquesta comunicació. I aquí entra tota la part de la qüestió dels entorns BANI, l'emocionalitat, les rutines, les tasques diàries, organització del temps, totes les qüestions que fan essencial que puguis dur a terme aquest lideratge amb aquesta comunicació sense acabar amb més llista d'autoexigència, de crematori, de sobrecàrrega, que tendim a veure que n'hi ha massa. La fórmula LeaderRack en si, que és una altra de les històries que vaig generar com una mena de metàfora per poder explicar més bé en què consistia aquest mètode, per mi sempre és lideratge, més comunicació, entre parèntesis, per essència. L'essència és la part del com, és el que diferencia els projectes. Per tant,
Moltes vegades vivim en un marc mental que ens diu, ostres, que la feina com més professional, no? Com més freda, com més rigorosa, millor. Per mi, la part de l'essència no li treu professionalitat a res, sinó que li dona totes aquestes capes extres diferencials que porten un valor afegit increïble i que fan que aquella persona se senti que la seva feina li motiva, li connecta, va vinculada al seu propòsit vital, no? I que transforma també des d'aquesta part laboral. O sigui, per mi una part molt important és que els projectes puguin generar vida, vale? Tant per la persona que hi treballa en aquell projecte, per tant que pugui viure de la millor manera possible, com que beneficiï la vida de la resta, perquè té un impacte positiu. I per tant, per mi l'essència és com l'element clau. Per això és el lideratge més comunicació per essència. Una essència amb estratègia, evidentment, aquesta pot ser múltiple, a vegades també en dic estratègia, però és una estratègia que no pot perdre de vista aquest com. N'hem parlat aquests dies, el com és el que diferencia el què. Molta gent fa la mateixa feina, però tots la fem de forma diferent, cadascú li posa l'accent en un lloc diferent, i això és el que fa que tu i jo connectem d'una manera o d'una altra. Per tant, per mi reconèixer aquesta essència és la base de tot el mètode Lideratge. I per això hi ha molta part introspectiva de on estàs tu, qui ets tu com a persona i com tot això genera un encaix en un espai col·lectiu, però reconeixent aquestes essències múltiples que acaben generant una essència col·lectiva. O sigui, la comunicació per mi és una eina de poder de primer grau i per això és com intrínseca al lideratge, vull dir, lideratge i comunicació van de la mà i per tant com més consciència, com més a mida treballem aquesta comunicació, que per mi això és la comunicació autèntica, la comunicació vinculada a aquesta essència, la comunicació que emana de tu, una comunicació amb propòsit, una comunicació que té en compte com estàs, a qui t'estàs dirigint, per què, amb quin canal, una comunicació que defuig de les formes prefabricades, que no pensa que per funcionar has de publicar tantes vegades al dia o no tantes, sinó que escull els canals en funció de la missió, de propòsit, d'on està el seu públic, no? Però sobretot és una comunicació respectuosa, que neix des de les entranyes, que té veu pròpia, que té recepta pròpia, no? Que no està feta amb una frase d'aquí, una frase d'allà, i això queda bé, i llavors acabes fent aquests Frankensteins. Jo d'això en dic la síndrome de Mr. Potato, quan les comunicacions no funcionen, no? Que no acabem entenent aquella comunicació perquè no té veu pròpia. Per tant, aquella comunicació de veu pròpia és aquella comunicació que està molt feta a mida, que emana de tu, que neix de tu i d'aquesta essència, i per tant dona un nivell d'empoderament i té un nivell d'impacte i de connexió brutals. Llavors, moltes vegades el clic és relativament petit, perquè totes sabem comunicar. Totes les persones naixem amb el do i la capacitat de comunicar-nos. El tema és quin temps, quin espai i quina consciència li donem a la nostra comunicació. Quan ens posem i ens hi centrem, tothom és capaç de fer passos increïbles a nivell comunicatiu. I comunicatiu vol dir que tu tinguis una capacitat de defensar allò que creus, el teu projecte, el teu canvi, de saber-lo explicar, però d'explicar-lo d'una forma que no sigui com més soroll en aquest món en què no parem de comunicar, sinó que realment retinguis l'atenció, que posis aquelles paraules que tu vols posar, que és la teva mirada única sobre aquell projecte en el que tu creus, que neix de tu. Per tant, és com un procés molt bonic perquè és com un aflorament, per mi és com aquesta comunicació autèntica, és gairebé com una flor que neix de dins nostre, no? Que és com nosaltres som tot el test i aquesta comunicació és el que emana, no? I sempre m'imagino molt així com en forma de flor, això suposo que és influència de la meva àvia, però jo la veig molt així. I recordo, per exemple, a mi això m'ha passat molt amb dones que treballen, amb dones que tenen responsabilitats polítiques, en entorns molt masculinitzats, i recordo una companya al País Basc que va assumir una responsabilitat política molt elevada i li vaig estar fent tot un acompanyament a nivell comunicatiu i, bueno, clar, és que l'impacte va canviar radicalment, però no tant per la mirada externa, sinó la mirada interna, com ella va ocupar aquell càrrec de responsabilitat i de poder també d'acord amb una comunicació a mida. I això va ser com un match increïble. Però clar, és que va de la mà, poder i comunicació. Per mi, clar, la síndrome de la impostora surt a tot arreu, per això vaig crear justament aquest primer taller, també una formació presencial, que és com una mena de aquelarre col·lectiu, com per identificar, perquè per mi la primera qüestió és identificar. És a dir, la impostora viu en nosaltres, i ho sabem, vivim en aquest entorn patriarcal, on hem estat educades amb una consciència de més de servei, d'obediència, de no semblar massa, d'estar hiperdisponibles, però una mica invisibles a la vegada, és a dir, com l'entrega i rebre poc. Llavors, clar, això sempre fa que dubtem de nosaltres mateixes, hi ha una sèrie de càrregues, sensació de no mereixer el fruit del nostre treball, de ser menys, de no poder acceptar els nostres èxits. Clar, ve des de l'any 78 que dos investigadores de la Universitat de Geòrgia van batejar la síndrome de la impostora, vull dir que
no és quelcom tan recent en el temps. I per mi la primera clau és identificar quines són aquelles creences limitants, perquè un cop les identifiquem, les podem reconvertir en llenguatge poderós i les podrem reformular. Dit això, no basar-nos en fàbules mentals i en fantasmes que no existeixen, basar-nos en fets. És a dir, em fa por assumir aquesta tasca. Hi ha una por real perquè jo no domino aquell tema i per tant això vol dir que m'he de formar i no estic preparada? O estic realment preparada per això i el que passa és que em fa por l'exposició en públic i el judici? I per tant aquí també confrontar què és realitat i què és una por infundada en aquestes creences limitants que tenim. Per tant, hi ha una identificació, hi ha una reformulació d'aquestes creences limitants en llenguatge poderós i per mi també basar-se en fets i no en fantasmes mentals. No sé si és la millor paraula per descriure-ho, però no en opinions, en qüestions que pensem, sinó en dir, vale, ho puc fer, sí, no i per què? I fer-nos aquest autoexamen. I després atrevir-se, fer-ho i fer un catàleg o un diari com d'èxits, és a dir, què ha passat? Si això em sentia inferior, tal, qual, ho faig, què passa? I anar reportant també aquests petits passos que anem fent. Jo crec que per fer un reposicionament, o sigui, jo treballo amb moltes persones que ja lideren, que estan en càrrecs potents, que tenen molt de bagatge, molta trajectòria, però clar, el lideratge final és una matèria viva perquè evoluciona tal com evoluciones tu com a persona. Per tant, tu potser has arribat a un punt en què allò et queda com petit perquè de sobte tu ja estàs en una altra fase i moltes vegades el que trobo és que hi ha o models de lideratge o relats que queden com caducs, no? Que no et permeten avançar, que hi ha com un desencaix i que hi ha com una versió 1.0 de tu, que encara està operant de forma pública quan tu ja tens que estàs a la versió 5.0, diríem. I dius, què està passant aquí? Hi ha com una desconnexió, hi ha com una sensació de falta, i aquí normalment és que ha passat això, que tu has anat evolucionant com a persona, com a líder, com a comunicadora, i que tot el relat, l'estructura, el que tens muntat, encara està en una versió una mica anterior. Llavors, per fer aquest reposicionament, que és com unim, no?, aquest sistema que hem anat creant, que em dona seguretat, però on estic ara, que encara no sé molt bé com mostrar-ho, no sé quines paraules posar-ho, primer tot cal pausa estratègica, cal parar, cal mirar cap endins. Normalment això és un procés que costa, fer-ho una persona sola, per això jo també acompanyo en aquest sentit, perquè és que valorar-nos lo suficient, perquè quan fem un reposicionament, quan ja estàs en un lloc elevat de lideratge, ja no és una cosa molt quantitativa, és molt qualitativa, és una matèria que sembla molt etèria i que moltes vegades basa i passa per incloure tota aquella experiència que no es pot acreditar tan acadèmicament, però que t'ha portat tota la teva experiència vital i laboral. I moltes vegades passa per reconèixer, per ressignificar, per donar nom a tota aquesta matèria gris que tenim, però que està com molt poc polida, i com polir-la i integrar-la en aquest relat que et permet definir. I per mi és una revisió, de nou, com el mètode de lideratge, on estàs tu, en quin punt et trobes, quina és la teva visió, cap on vols anar, i on estàs realment, per tant, què et cal fer per anar cap allà, quin relat està sostenint aquest lideratge, per tant, si hi ha d'haver també una ressignificació a nivell de relat i com, quins elements ens faltarien en aquest punt, i d'aquí se'n treu tota una estratègia, sempre amb aquesta essència que hem dit que ho engloba tot. Llavors, quina és l'estratègia mida per a aquest càrrec, per a aquesta posició, per a aquest pas nou que vull donar? Doncs la pensem, que segurament ja no és la mateixa estratègia que has fet servir fins ara per arribar on has arribat. Vull dir que sempre són processos molt a mida, diria, que tot és molt humà, que és molt material, molt sensible, que això no es pot ni automatitzar ni prefabricar. Sí. Quan parlo de que el programa o que la meva feina va molt de l'empoderament i aquest empoderament va d'això que acabes de dir, de com mirar-nos amb uns ulls propis i una mirada positiva, creure'ns el que som i poder-ho defensar amb tot, estratègicament, comunicativament, amb un lideratge que transformi, perquè la realitat d'avui en dia és que, sobretot les dones, estan esgotades, cansades, submergides en les tasques, en la gestió diària, no hi ha espai per pensar, no hi ha espai per reconnectar, no hi ha espai per mirar-se amb les companyes i reconèixer mútuament. Doncs per mi és com trencar una mica aquest ritme frenètic i partir d'aquesta part individual per això, per posar-la en valor, per dir, mira què et diuen, mira què pots crear tu, però mira què crees també en col·lectiu i posem-li la paraula i l'estratègia perquè aquest canvi, aquest impacte es dongui, perquè pots fer. Vull dir, és que no parlem d'eines impossibles ni parlem de processos màgics, parlem de realitats i d'estratègies i de
capacitats que totes tenim, vaja, que al final és qüestió de pràctica, de creure-s'ho i d'estimar-s'ho, i a vegades de fixar-s'hi, perquè crec que estem en ritmes que a vegades no parem ni l'atenció a fixar-nos en allò que podem transformar de veritat amb el que fem i podem generar molt més impacte. Una altra cosa que no he dit aquests dies, però a mi m'encanta, és mesurar l'impacte de les nostres tasques, però no només en un impacte quantitatiu, que també hem de portar els Excels, hem de tenir els números, però és quin benestar, quina innovació, quina creativitat, quines noves respostes, quina salut, quin medi ambient estem contribuint a generar amb els nostres projectes. Vull dir que medir els impactes amb una perspectiva també més global. I l'impacte va molt vinculat a l'essència. Em sembla que és un moment en què el lideratge humà i conscient, transformador, empoderador, en perspectiva feminista, és essencial. Així ens estem trobant en un món que es polaritza cada vegada més, en què pugen els discursos d'odi, en què tenim múltiples crisis econòmiques, guerres com les que estem veient, un genocidi retransmès 24 hores en directe, líders mundials que sembla que hagin perdut el nord, no? I que obvien la part més important de la humanitat, que és la humanitat en si. I per tant, en aquest context, i en un context, i això, reitero, ho diu el Fòrum Econòmic Mundial, hem fet un pas que ja no hi ha marxa enrere amb l'aplicació de la intel·ligència artificial. Hi haurà tota una sèrie de tasques, ve una reformulació del mercat laboral increïble, hi ha tota una sèrie de tasques cada cop i una sèrie de màquines amb una capacitat tècnica més elevada, que per tant treuen la part humana de certes equacions i de certes processos laborals, però en canvi tothom reitera que les persones confien en persones i que, per tant, totes aquestes màquines requereixen justament d'aquestes soft skills, d'aquesta part més humana, d'aquestes capacitats humanes que no es poden encara replicar. Esperem que no es puguin replicar mai, perquè és el que ens diferencia com a humans. I jo crec que justament tot aquest procés, tota aquesta feina de liderat, tota la meva feina va a potenciar aquesta humanitat que requereix, però una humanitat que no és neutra, sinó és una humanitat que es posiciona a favor de la igualtat, a favor del benestar, de les vides dignes, però de les vides dignes arreu del món, de tots els ecosistemes que tenim, no? I de totes les persones, amb aquesta consciència com molt múltiple. I això veiem que és indispensable perquè aquest món continuï garantint el valor més provat que tenim, que són les persones i el nostre benestar, arreu. Un plaer poder estar desenvolupant el programa Liderat amb aquest mètode, amb una cooperativa com Més Factor, perquè crec que genera referencialitat, crec que és una aposta d'organitzacions compromeses també amb les persones, amb un impacte positiu, en creure que té un equip conformat per persones que totes elles lideren, que totes elles tenen la seva veu pròpia, que totes elles generen un impacte i generen marca col·lectiva, amb aquest impacte positiu, i per tant, molt agraïda.